Benvinguts novament a la secció de màgia de Projectem TV. Aquí tenim la nostra amiga Ivet. Hola. L'hem feta fixa ja, últimament, i hem portat un altre joc de màgia amb cartes. Ivet, aviam què et sembla. Però avui el farem altre cop diferent, com sempre. Ja sabeu que fem màgia sempre diferent. Hem portat la baralla del senyor Rocher, te'n recordes? Sempre dèiem el senyor Rocher va inventar la baralla francesa. I el que he fet és que algun dia havies conegut el meu amic Paco, que era un pollastre que encertava cartes. Avui coneixeràs el mag més petit del món. És una mica com dins de l'espècie humana els homes, que tenim una neurona i prou, jo en tinc una, que l'utilitzo per fer màgia. Doncs el meu amic Paco era un pollastre i l'utilitzava per encertar cartes. Doncs el meu amic Juanito també. El que farem, si de cas, serà primer barrejar una mica. Tu quan vulguis em diràs prou, jo et passaré cartes. Sí? Sí. Prou. Prou? Ni més endavant ni més endarrere. Sisplau, agafa la carta, ensenya-la al públic i la mires tu també, sisplau. Tothom la va veient? Sí. Sí, tots l'heu vist. La poses aquí dins, sisplau. I ara la teva carta la perdrem aquí dins. Sí? I la posarem a dins de la caixa. Farem una mica com el dia aquell amb en Paco. L'agafes així, si ets tan amable. I el que farem serà presentar-vos en Paco, que va filmar un vídeo, una pel·lícula, i la gent no s'ho creu mai, però en Paco és aquest aquí, ara us l'ensenyaré. Això és el vídeo que va filmar. I aquest, de fet, Paco, el mag més petit del món. Fins i tot amb la seva pròpia vareta. Una mica diferent de la nostra, de la meva, però ell sap fer màgia d'una manera espectacular. Com ho farà en Paco? Mira, deixa'm-la aquí, és igual. El Paco el que farà serà primer localitzar la teva carta. El que farem serà primer posar en Paco aquí dins. Si troba la carta, ja està, ja la té. Fem així. I ara en Paco està mirant la teva carta. Sí? Tu ara digue-li, Paco, mira la carta. Paco, mira la carta. Fantàstic, veus? I ara en Paco ja té la carta, no ens fa falta ja la baralla per res del món, i el que farem serà ara dir-li a en Paco que busqui la teva carta. D'acord, Ivet? Sí. Ara li dius, Paco, busca la carta. Paco, busca la carta. I mireu, fixeu-vos bé com en Paco entra dins del baúl, impressionant, a buscar la carta. Digue-li, Paco, agafa la carta. Paco, agafa la carta. I té la carta a la mà. Jo penso que per acabar li has de dir, sisplau, ensenya'ns la carta. Sisplau, ensenya'ns la carta. Atenció, atenció, atenció. Te'n recordes de la carta teva quina era? Sí. No em diràs que era aquesta? Pues sí. Fantàstic. Un aplaudiment pel meu amic Paco i per la meva amiga Ivet. Ens veiem en el proper programa a YouTube Projectem TV o a bicolot.com. Fins la propera.